Buenas noches, bienvenidos a Manto de Estrellas, NMK Localia Televisión, acompañándoles en esta noche de martes, una noche en la cual nos vamos a marchar hasta el Colegio Pureza de María porque se le celebró una jornada de deporte solidario en el Polideportivo. El Halloween que tuvo lugar en Ayelo de Malferit, la mostra de cinema, ese homenaje que s'ha realitzat aquí en Ontinyent al director Ventura Pons. Però comencem el nostre programa parlant d'Ixa 32 Mostra Internacional de Titelles a la Vall d'Albaida, una mostra que es començarà este dijous i dia de 10. I per a parlar-nos mos acompanya Vicent Gomar, president de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida. Vicent, bona nit, benvingut al nostre programa i l'edició ja número 32. Sí, 32 edicions és una quantitat important, no? Vull recordar que guany, el 2010 serà el 30 aniversari de la Mancomunitat, amb la qual la mostra Titelles té 2 anys més que la Mancomunitat com a tal, no? I és una data important que vol dir que està ja consolidat i siguem un referent en tot el tema de titelles a nivell nacional. Molt bé. Un rècord de participació de pobles en guany. Sí, la veritat és que sí, la veritat és que guany participen 9 pobles de tota la Vall d'Albaida i la veritat és que estem molt contents per aquesta ampliació, ampliació d'activitats, ampliació de pobles que participen i també contents per la diversitat d'espectacles que podrem veure aquesta setmana en les Titelles. Molt bé. Què companyies participen? Perquè tenen companyies valencianes, nacionals i internacionals. La veritat és que n'hi ha 10 companyies, si no recorde mal, i n'hi ha 3 franceses i valencianes n'hi ha diversos també, és senyal que és un sector que està viu, que està consolidant-se, i la veritat és que estem molt contents perquè ells, en resposta a la quidrada que ha fet la Mancomunitat, a aquest respecte, i són companyies sèries, companyies que de fet faran el que faran és fer els xiquets majors i no tan majors, però la veritat disfrutar del que són les titelles i tot el potencial que té com a art les titelles. Molt bé. Així és perquè n'hi ha titelles per al públic infantil, ja per al públic juvenil i després ja per al públic adult. Enguany jo crec que aquesta edició se caracteritzarà per això, per canviar un poquet. Si hi ha titelles, efectivament, com has dit, per a públic infantil, també n'hi ha per a públic adult, el qual recomana que la gent s'informe perquè hi ha actuacions molt interessants a nivell de majors, i enguany se combina també el que és la titella, la dansa, el clou, la titella al carrer, que fa un espectacle molt interessant en la Baida, en el carrer, perquè la gent pugui disfrutar també. I la veritat és que són actuacions que no deixen de ningú indiferent, vull dir que la gent va disfrutar moltíssim d'aquestes titelles, d'esta mostra, i seguirà consolidant-se com una mostra a nivell nacional de la comarca i de la comunitat. Sí, m'imagino que n'hi haurà companyies que repeteixen, que venen un any més, i alguna, potser, que nos visita per primera vegada. Sí, estem contents de la francesa, hemos vist per primera vegada i la veritat és que és digne de veure el que va oferir-nos. Tenim així el tríptic que, per a la gent que pugui consultar. On podem trobar aquest tríptic per a la gent si vol consultar la programació? Està repartit en tots els ajuntaments de la Vall d'Albaida, per supost de tots els que participen i en altres també. I també hi ha una pàgina web del Mostra de Titelles, que és la mostratitelles.com, i on poden tindre tota la informació, tots els espectacles que fan, els horaris, a quin tipus de gent va dirigit, els dies, per supost, i la veritat és que és una pàgina que s'ha quedat molt bé i la veritat és que allà està tota la informació respecte a aquesta mostra de titelles que hem convocat de guany. Molt bé. Vicent, quina és la implicació i la col·laboració que té la Mancomunitat en aquesta mostra de titelles? Bé, la Mancomunitat el que té és una espècie d'obligació, per dir-ho així, que aquesta mostra de titelles cada any tinga més importància. Jo crec que és important, tot el món reconeix la mostra de titelles com a una part fonamental del treball de la nostra Mancomunitat, y crec que nos faltaría algo si esta muestra no es fuera, ¿vale? Entonces, yo creo que la Mancomunitat lo que aporto es, pues, obviamente, el Departament de Cultura està totalment implicat en esta mostra i tota l'estructura de la Mancomunitat en l'iniciativa també està implicat i, per supost, el més important, tots els pobles, que són els que realment fan l'esforç de ficar els seus mitjos, inclús pagar una part importantíssima del cost, perquè realment això té un cost important. I també és important, cal dir, en aquest moment, és important també que tinguin subvencions tant de Diputació com de la Generalitat i també recalcar que enguany participa també la Universitat de València del Campus d'Ontinyent, també té una part important en aquesta infraestructura. Molt bé.
No podem parlar de totes les companyies ni de totes aquestes actuacions, però sí que m'agradaria destacar el que serà la inauguració de la mostra i, per supost, també de la cloenda. Sí, vam fer la presentació, la primera actuació en Benigani, en l'auditori, és una actuació per tal de l'institut, una actuació per a nivell de jovens, i la veritat és que jo, sincerament, voldria acudir a moltes, però és difícil decidir-se per quina. Jo recomano que la gent que tinga, per pressupost dels seus pobles, per supost que acudisquen a veure les que fan el seu poble, i per supost que poden anar a veure alguna més, com estem comentant, el tema d'adults o el tema més concretament de xiquets, que busquen el poble on es fa, perquè realment hi ha una ruta feta també per tal que vegin el més, si no totes, les més importants, les que consideren més dignes de veure, que està sent la ruta, la poden veure del tríptic. Molt bé. La cloenda serà a Ontinyent. Per supost, quan a Ontinyent, i també recomana aquesta actuació, perquè sempre la cloenda intentem portar un poquet més de sentiment a aquest acte. La veritat és que l'any passat vaig tenir la satisfacció d'anar a veure la cloenda i va ser impressionant el que vaig veure allí. I realment aquest tipus de titelles el que fan és, el que estic comentant, ficar en valor tot l'art des de la música en directe, baix, i treure sentiments de tota la gent que va veure aquest espectacle, que pareix que dona la impressió que és un poquet minoritari, però realment la gent s'ho passa molt bé i disfruta d'aquest tipus d'activitat, i 32 edicions ja és una quantitat important, uns anys importants. Anem a apuntar que el dissabte, que a més la gent sol eixir el dissabte per la nit, a les 10:30, a Ontinyent serà aquesta sessió d'adults per a la gent que vulgui aprofitar el cap de setmana. Enguany també trobem més activitats per al cap de setmana, precisament. Claro, és que també volíem concentrar-ho perquè, clar, el cap de setmana és el moment en què la gent també més lliure i pot elegir, entonces antes fèiem molt entre setmana i veiem que entre setmana tens que dedicar-ho a públic que pugui acudir, institut, escoles. Enguany farà exactament el mateix, però hem intentat concentrar el cap de setmana perquè la gent pugui anar a disfrutar del tema de la mostra. Molt bé. Doncs ja ho saben, que des d'este dijous tenim aquesta mostra internacional de titelles fins al dia 13, la mostra internacional de titelles a la Vall d'Albaida. Vicent Gomar, com a president de la Mancomunitat de Municipis, si vol afegir alguna cosa més? Jo simplement, això, que no se perguen, si tenen prop o poden acudir a veure aquest tipus d'espectacle, crec que és una meravella. I també vull destacar que des que hem donat un premi també, que vam comentar en la presentació, han donat un premi al Belém Tiricity d'Alcoi, per la quantitat d'anys que porto ja sent un referent de tema de titella, les primeres referències a nivell de València, del tema de titelles, i estem molt contents d'haver-los donat aquest premi, que s'ho mereixen molt. També recomano a la gent que a Nadal pugui anar a veure això, i se Belén, que és impressionant també, i simplement per el que he dit, en els dies que tingui disponibles, per proximitat o en la ruta, crec que és interessant que la gent vegi aquest tipus d'espectacle perquè es quedaran meravellats. Meravellats, i a més trobem una gran varietat d'horaris i d'espectacles. Moltes gràcies, Vicent. Nosotros ahora nos vamos a quedar con esa jornada deportiva, Deporte Solidario, que participó el Colegio Pureza María de aquí de Ontinyent.